que us esteu movent per tot, esteu caminant, no? Vinga, anem a caminar tots un poquet. Com ho feu abans? A veure? Per un? Gràcies, Miranda, per fer l'activitat. M'heu de dir quin és? Quin és? Quin he fet? Molt bé, Víctor, quin és? A veure, senyala'l, senyala'l a la... Pian, senyala'l. Quin és? Quin és? Quin he fet? Quin he fet d'aquest tren? Bajo. Quin he fet? Molt bé, quin he fet? Bajo. Molt bé. I? Conillets amaga, que la llebre vol caçar, de nit i més fort dia, buscant a Maria, buscant a Ramon, per tot el món. Un i. Conillets amaga, que la llebre vol caçar, de nit i Maria, buscant deixarà l'instrument a prop, eh? I el Víctor haurà d'adivinar quin és. A veure, quin és? Toca'l. A veure, si és aquest. Agafa'l i toca. A veure. Què creieu? És aquest, no? Molt bé, molt bé. Agafem tots. Un i... Conillet s'amaga. Fes això amb les mans. Que la llebre vol caçar. De nit i de dia. Buscant a Maria, buscant a Ramon, per tot el món. Molt bé, Muriel. Molt bé, quin ha tocat? A veure. Molt bé, prova'l, a veure si és aquest. Prova'l. A veure. Era aquest, no? Ah, que sí? Cuidado la cámara, ¿eh?